Presentem a la Panera, a Lleida, una nova exposició que es diu Exercicis de memòria. El que pretén aquesta exposició és fer justament un treball de memòria sobre alguns aspectes que durant molt de temps han estat oblidats, han estat amagats. Em refereixo a aspectes que tenen a veure amb el passat de la Guerra Civil, amb el passat de la dictadura franquista. El que presentem aquí és un conjunt d'obres fetes des dels anys 80 fins ara per diversos artistes. Jo assenyalaria una peça que tinc al darrere meu. És una peça del Joan Brossa, que es diu El convidat. Aquesta peça mostra molt bé l'humor càustic, tan intel·ligent i tan pervers que tenia el Joan Brossa. Però jo no vull que l'espectador surti amb una mirada concreta, no vull adoctrinar-lo, no ho pretenc en absolut, que pensi allò que considera oportú, però que sempre que es plantegi que és important revisar el passat i que cadascú, sobretot, no negui que el passat està ahí i que encara ens conforma.